després de tota festa hi ha dues coses més o menys segures, la ressaca i les deixalles. Aquesta idea, traslladada a l'actual crisi, és la que va començar a treballar Enric Maurí ara fa 4 anys. Era l'any 2010 i durant tot aquest temps l'artista ha anat acumulant imatges i dades sobre la crisi, que ara mostra el Centre d'Art, la Rectoria de Sant Pere de Vilamajor. Donar veu a la gent i portar aquella informació que, perquè el dia a dia van sorgint coses, doncs se solapa, nosaltres no estem per anar, és impossible el ciutadà que pugui acumular tot el coneixement del que està passant cada dia, i aquí el que s'ha pogut posar és un extracte de tot, no? Lluny de voler ser una crítica, la instal·lació juga amb la metàfora i la ironia per tal de promoure la reflexió entre els visitants. Diguem, és una metàfora, però alhora també és una realitat directa, no? Perquè ja no és ni metàfora tampoc, perquè la gran festa se l'han fotuda, vull dir. I per això feia falta aquesta, una mica com una espècie de dir, doncs, nosaltres també fem la festa, no? I farem la nostra festa, la portarem emulant d'alguna manera els que ens han provocat la crisi, no? L'Ecoxarxa Montseny també ha estat present a l'exposició com un dels moviments que ha pres importància en els darrers temps, sent una alternativa a la situació actual sorgida per tal de fer-li front.